Fora de centenars de lleidatans i lleidatanes han omplert el turó de la Seu Vella per tal de participar en la quarta edició del Posa't la gorra, la festa de l'Associació de Familiars d'Infants amb Càncer, AFANOC. Enguany, més de 8.000 lleidatans han comprat la gorra solidària a un preu de 7 euros. La recaptació es destina principalment a cobrir els serveis gratuïts que ofereix AFANOC per millorar la qualitat de vida dels infants amb càncer i també a mantenir la Casa dels Xuclis, un habitatge pròxim a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona, on es poden allotjar les famílies que s'han de desplaçar a la capital catalana per seguir tractaments mèdics. La lectura del manifest a l'escenari del Baluard de la Reina ha estat l'acte central del matí. Els encarregats de llegir-lo han estat l'Aran i l'Abel, dos germans que han donat veu a les reivindicacions dels afectats per càncer que reclamen a la Generalitat que agilitzi el reconeixement de la discapacitat dels nens i nenes afectats per aquesta malaltia abans dels 6 mesos, com es fa actualment, perquè puguin tenir accés als ajuts de forma immediata.